Mira, i t'has deixat les classes d'agility que fem amb la bossa i que també són molt entretingudes, però és que jo això no ho faig per entretenir-me. La casa de Vallcortina és una reivindicació personal, és una qüestió de justícia, una qüestió d'honor. Sembla, escolta, capitalisme, jo m'he passat tota la vida lluitant en contra del capitalisme, a favor del feminisme, i ara em vens tu a dir que ho faig amb el puto cul, doncs sí, faig servir aquest vocabulari perquè m'estic adaptant als nous temps, ja veus. Que s'acosta la vagina d'en Cata! Ah! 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 Socors! Socors! Prou! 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 Això que no m'agraden les dones! Bon dia, filla! No comencis, sisplau, per favor, que ja en tinc prou. Endavant! Hi ha iogurt de soja? Hi ha iogurt de soja? Llet d'acidada? Va de tres cereals amb massa mare, fruits secs de cultiu ecològic, petit bio i estèril, una ruïna, nena. Pots parar de dir-me filla i nena? Perquè des que t'has jubilat no ets la mateixa, no sé si són les hormones o què, però... Mira, ho vull provar. Quin problema hi ha? Vols provar el cànnabis? Sí. Fumat o infusió? Igual, en galatetes mateix. Aquestes alçades! Escolta, i què? Tant és, no? Jo sempre t'he educat respectant, no sé, els teus desitjos, les teves necessitats. No és qüestió d'actuar, ara em posis límits a mi, dic jo. No. I ara? A més, si entra la dinàmica de la jubilació, jo... No, veuràs. Necessito alguna cosa que per una banda m'estimuli i per l'altra... Em relaxi, no sé si m'explico. Perfectament. I això de què? He pres una decisió molt important. Ai. Vull recuperar la casa de Vallcortina. Jo flipo Angelina. Oh, jo flipo Angelina, jo flipo Angelina. No em podries dir mare? És patriarcal i jeràrquic, és de les categories dominant, dominada. Et recordo que m'ho vas inculcar tu. I en bona hora. Però és que se'm sembla que tot el que faci li sembla malament. Com, estic fins i tot en la meva biblioteca, es creu que és patològica. No, la veritat, Nico, que jo sempre he admirat la meva mare, però... Que sí, que li he agraït els valors que m'ha donat, però... Ara sento com si tot allò que em va ensenyar s'estigués esfondrant. Sí, és un xoc de generació. Calma. Ai, que caurà. Aquest jovent no saben el que tenen. En la meva època havies de tenir un amic camell o jugar-te la vida a la plaça Reina. Ara que la culpa és teva, Angelina, la culpa és teva. Qui em manava a mi dialogar tant? I portar-les col·lectiva, colònies amb una granja ecològica, firetes de biocultura, en sap de reciclar. En aquesta casa només ens falta reciclar el paper de vàter. I a sobre és vegana, com ho he pogut fer tan malament, però com ho he pogut fer tan malament? Aquesta filla meva havia de ser un querubí, una orquídia, una Hildegarda. Dos nous de pila, fota't! Ai, pobreta, t'he espantat, oi? Vine aquí, vine aquí. Ai, amb tu sí que es pot parlar. Saps escoltar. No repliques. No, que és moro, eh? No, tieta, no. Però si ja saps que jo aquesta gent la respecto. La respecto moltíssim. Acaba d'arreglar-ho totalment. El que passa és que, a veure, si és moro, és moro. En aquesta casa no, rei. I davant la teva cosina menys encara. Eh? Ah, guaita-la! Ja la tenim aquí. Vigila amb el que dius, eh? Fes el favor. Estel, ho saps que surts en un vídeo d'internet? Mira. Sí, surto més d'un, què passa? T'has escandalitzat? És que hi ha gent que no suporta determinades performances, eh? No, només aquelles on feu ostentació fàl·lica. Tots els desastres del món venen per la importància que se li dona a aquest pellingot que vosaltres ara voleu lluir. Doncs sí, és una forma de resexualitzar els cossos, apropiar-los d'uns espais que ens han estat vetats. Jo ho he de fer amb una polla.
Estel, tu t'has posat una polla de plàstic. De làtex, burro. Bueno, i què si se l'ha posat, noi? Angelina! Què? Que no hi ha ni ningú que t'entengui. Bueno, potxo, que treu el millor de mi mateixa. Em presento al càsting de Mujeres, Hombres i Viceversa. Un tio és un tio, i una tia és una tia, això que hi ha de cine. No, ja no, rei, ja no. És un home, home. I ojo, ojo, això que dic, no vull que soni malament, no té res a veure ni amb el masclisme, ni amb el feminisme, no, no, no. Jo no dic que la dona sigui sexe dèbil, ojo, jo això no ho he dit, jo només dic que és més femenina. M'enteneu o no? Ai, que bé que sona! No, que em digui mare! No, és veritat. I tu, mira, agafa't ara mateix el paquet, si no vols sortir d'aquesta casa, em veu-ho soprano. Però esteu boges. Sí, boja. I malgirbades. I amargades. Oh, sí. I dolentes. Molt. M'ho heu dit a la boca, sí. Sí, doncs encara podem... M'esteu acercant! Ai, et fem por. Si som unes pobres dones innocents. Sisplau, deixeu-me. Deixeu-me. Que s'acosta la vagina d'en Taca! Socors! Socors! Prou, prou, prou! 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 Això que no m'agraden les dones! No m'agraden les dones! No suporto les dones! No som més que un xoxo repugnant! Vull dir que no m'agradeu les dones com vosaltres, així. Són molt perverses. No, no, qui se t'apareix, Esther? Tieta, el teu fill era el morito! Tieta, sisplau. Mira. Podríem fer un tracte. Ja el dic jo, que per tu és massa capitalista, reina meva. Mira, farem una cosa. Som tan femenines i ens poden tant les emocions que perdonarem la vida. Tu ens vens a la casa de Vallcorbina per un mòdic preu, diguem-ne, 100 euros? 50? Va, deixem-ho en 25. I nosaltres no li diem res al papa, què et sembla? Sou molt perversa. Et trucarà la meva advocada. No li tinguis en compte la incontinència verbal. Bruixa! Amb molta honra! Hem aconseguit la casa de Vallvidrera, ara hauríem d'aconseguir no barallar-nos tant entre nosaltres. Sí, mare, és que el veritable enemic és el patriarcat. Exacte, sí. Jo, filla, jo no és que estigui en contra de tot el que dius, és que a vegades hi ha com una mena d'estranyesa i no sé, potser necessito una mica de temps per assimilar els canvis. Ja, mare, i jo crec que vosaltres ens heu obert moltes portes. No seríem on som si vosaltres no ens haguéssiu obert tants camins. Exacte, sí. Passa que heu de deixar de veure les nostres propostes com una amenaça. És veritat, és... potser només és una qüestió de diàleg. Clar, de diàleg, mare. Clar. Hem de fer xarxes. Crear sinergies. Empoderar-nos davant de l'opressió heteropatriarcal. Funcionar amb sororitat. Establir relacions més retroactives que ens alliberin de l'opressió heterocentrista i de la normativa hegemònica. Hem de trobar una sinectopia comuna! Clar, si aconseguim obrir una cosmovisió no androcèntrica, vencerem la domesticitat i obrirem un nou ordre simbòlic on no caldrà conflictuar entre nosaltres. Exacte, reina, dir les coses clares i tal com ai, mare, no m'ho sentit. Si tu saps que t'estimo molt. Ja ho sé, amor meu. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide? No escape from reality.